L'edició de l'apartat de menú de navegació del nostre wiki funciona com qualsevol pàgina de wiki. Cal saber, però, que aquesta navegació funciona el que s'anomena widget, o en català també anomenat giny. Per defecte, el nostre wiki té el giny de navegació, o widget de navegació, que ens permet veure les nostres pàgines, així com les opcions de navegació, que si les despleguem, ens permet seleccionar si volem veure totes les pàgines o no. Podem també afegir etiquetes per organitzar les nostres pàgines. Per exemple, posarem una etiqueta que es digui projecte. Veiem que ens apareix el projecte a la nostra navegació. Podem, però, canviar aquest widget. Per fer-ho, anem a Editeu la navegació, a sota del nostre menú, i veureu que entreu a una zona d'edició igual a la zona d'edició de les nostres pàgines. Aquests widgets es poden seleccionar i esborrar, i podem afegir d'altres de diferents. Afegirem un altre tipus de widget, fent clic a widget i seleccionant, per exemple, el widget que ens permet veure únicament el llistat de pàgines que tenim al nostre wiki. En aquest cas s'anomena llista de pàgines de wiki. Podem establir quantes pàgines es visualitzen en aquest menú, així com si volem que surti la pàgina de Home. I també les etiquetes, en el cas de que haguem posat etiquetes a les nostres pàgines. Un cop establertes aquestes propietats, fem clic a incrustar un llistat de pàgines. De nou ens apareix un widget a la nostra zona d'edició. Anem a fer guardar per veure com queda aquest nou widget. Faig clic a Save i veiem que les opcions de navegació s'han reduït, veient únicament les dues pàgines que tinc creades en aquest wiki. Hi ha altres opcions per fer el menú de navegació. Us ho mostrarem en altres vídeos tutorials. Fins ara!